Uns 50 membres de la plataforma antidesnonaments s'han concentrat este matí davant la seu central de Bankia a València. En la protesta, els activistes han denunciat el dany que genera als afectats la inseguretat negociadora que els donen les entitats bancàries. Hay aspectos que no se han cumplido y entonces pues nosotros intentamos que todo lo que se había negociado y acordado se cumpla. Porque tenemos aprobadas algunas daciones, algunos alquileres, pero no se hacen en efectivo. Y eso genera en muchas personas una situación de tensión, de depresión. Els activistes denuncien a més el que consideren un negoci poc ètic, comprar vivendes socials per atraure'n profit. Se venden en paquetes a fondos buitre y no se da también la posibilidad de que muchos ciudadanos ejerzamos la posibilidad del derecho al tanteo y retracto. En la protesta, un dispositiu policial ha vigilat l'entrada del banc. La plataforma segueix amb el seu compromís d'intentar reduir o evitar els desnonaments. En cas que es produïsquen, continuen exigint la dació en pagament com la forma de liquidar el deute dels afectats amb els bancs.